La festa major és un element d'identitat, bàsicament. És un element també cabdal dintre del que és el lleure d'un poble primerament i després d'una ciutat. Avui en dia hi ha molta oferta lúdica, però hem de pensar que la festa major és l'element primordial de qualsevol col·lectivitat. I la nostra festa major té una antiguitat prou important perquè hi tinguem consideració i perquè puguem fer un viatge en el temps com aquest. El museu serveix per estimular la memòria col·lectiva i també la memòria personal. La gent quan entra reviu els temps dels balls de l'embalat, perquè la festa major forma part de la història de la ciutat, però també de la història personal de tots els seus veïns i veïnes.